nom de vies blaves té molt a veure amb... Ens va venir al cap quan pensàvem les vies romanes, aquests primers grans trajectes, aquestes grans infraestructures que el nostre territori doncs, va tenir el seu primer moment i que van servir per canalitzar el progrés en el seu moment, i també per les vies verdes. Recordin que els antics i per tant, les antigues vies del tren en desús que ara s'han utilitzat a la zona doncs del Gironès, però també a la zona de la Terra Alta, hi ha actualment dues úniques vies verdes. Aquest mapa i aquest projecte de poder ensenyar al món aquestes vies verdes quedava molt coix només amb dos trajectes, un al sud i un al nord de Catalunya. Ara nosaltres, i en col·laboració amb la Generalitat de Catalunya, posarem a sobre aquest mapa aquestes vies. I dir-los també que la presidenta, doncs això és un encàrrec que em va fer ella també, que és un projecte viu i per tant em va demanar que tiréssim endavant aquest projecte però que no el féssim, el féssim ambiciós, que el féssim amb possibilitats de créixer. I per tant molt... les fases del projecte començaran i per això vull agrair molt especialment al Departament de Territori i Sostenibilitat perquè va saber veure en el primer moment quan els vam presentar el projecte l'oportunitat pel nostre país de tirar-ho endavant i ens van oferir un instrument que serà capdalt, clau, per poder tirar endavant aquest projecte que és un pla director urbanístic que s'aprovarà en breu i que ens permetrà fer un planejament per sobre d'aquests trajectes, d'aquests rius i que permetrà que els ajuntaments afectats, els ajuntaments per on els hi passi aquestes vies blaves, doncs puguin tenir la facilitat i la tranquil·litat de saber que jurídicament es pot actuar i per tant s'hi pot fer la inversió que pertoca. Per tant, l'inici de la licitació de les obres seria el segon semestre del 2018 i per tant l'adjudicació de les obres de tots aquestes tres vies blaves del Llobregat, de l'Anoia i del Cardener serien el primer semestre del 2019. La finalització de les obres seria segurament a inicis del 2020. Amb com és l'abast i quin és l'abast d'aquest projecte? Un projecte, com bé deies, que passa per 65 municipis, que suma 1,2 milions d'habitants, però que la dada més rellevant és que l'àrea d'influència és doncs, per arribar a una àrea on hi viuen i resideixen 5,2 milions de persones. I amb un objectiu que és posar en valor precisament aquest territori i aquest patrimoni natural, aquest patrimoni també doncs, de convivència cívica i, per tant, fer-ho des del respecte a través també del recorregut amb 3 parcs naturals i 12 espais naturals protegits. Per la Generalitat de Catalunya aquest és un projecte molt important, és un projecte de país, en majúscules, i per això des del govern ens hi volem comprometre i ens hi volem comprometre a fons. I el primer que em correspon és donar les gràcies a la Diputació de Barcelona per haver tingut aquesta iniciativa, per haver pensat en gran, en majúscules. Recullo allò que deia el vicepresident de la Diputació. Aquest és un projecte en el millor sentit de la mancomunitat, d'aquella capacitat de modernitzar el país amb totes les conseqüències. I l'aposta pel medi ambient, l'aposta per la sostenibilitat, respon justament en aquest criteri.